l'espai de l'home curiós. Molt bon dia, Ireneu Castillo. Molt bon dia, Amadeu. Què tal estàs? Com ha aprovat a Sant Jordi? Bé, jo et volia preguntar precisament per això, perquè és el dia després, suposo que deus tindre, escolta'm, les mans ja castigades de tant signar llibres. Home, Déu-n'hi-do. Va aprovar? Sí, no, home, i Sant Jordi per un escriptor ja ho saps tu, que és la... És la festa major. Les 1001 curiositats del Baix Llobregat, el flamant llibre, la flamant obra de l'Ireneu Castillo, el nostre home curiós, que ja ho sabeu, que a més és autor del blog Memento Mori, un espai virtual on hi podeu trobar els seus articles i curiositats, i que ja arrossega ja estem a tocar els 3 milions de seguidors. Tocat, ja està. Molt bé, escolta, ja en parlarem, i recorda que haurem de fer una cosa especial quan toquin els 3 milions, esclar que sí. Escolta'm una cosa, tenim noves històries, ens has explicat una mica com va anar tot plegat, Sant Jordi, vas estar signant Hospitalet a Barcelona. Hospitalet, al Corte Inglés de Cornellà, dissabte a la tarda. Sí, senyor, prou que ens en veure, sí, senyor. Molt bé, doncs escolta, que no sigui dit, l'home curiós, que podríem dir que ven, més que ven, regala curiositats, doncs, escolta, una nova curiositat avui, i en aquest cas es titula d'aquesta manera: el Ter i la seva desembocadura de posar i treure. Per tant, com sempre, una nova curiositat que amb el títol ja ens desvella una cosa no massa normal, no? Com va anar tot plegat, doncs, Ireneu, amb aquest riu català que després de regar 5 comarques i de fer 208 quilòmetres, crec, fins a desembocar a l'Estartit, això de desembocadura, posar i treure, això ja sona una mica estrany. Ja sona a conya marinera, millor dir que mai. Bueno, sí, la conya és la que van portar per aquí. Ara us explico què és el que va passar. Vinga. Perquè sí, no és molt normal que diguem que un riu com el Ter diguis... El traiem i el posem com sí, ara el traiem i el posem, mira, és que vagin. Saps què? Avui ens ve de gust posar-lo, el posem. O saps què? Avui el pots treure que el dia no està per... Doncs ja va anar per aquí la cosa, però, bueno, va ser per altres històries. Vinga, som tot orelles. Bueno, a veure, el tira i arronsa que per qüestions polítiques des de fa molts anys, ja ho hem parlat per aquí, doncs es porta el govern català i l'espanyol pel control del cabal de l'Ebre, doncs pot cridar l'atenció pel de pesat i reiterat que resulta, no? Ja hem parlat moltes vegades això. No obstant, amb el canvi climàtic s'especula que els conflictes derivats del control dels recursos hídrics doncs s'incrementin notablement a causa d'un empobriment dels recursos d'aigua dolça a disposició d'una població humana constantment a l'alça. Tot i que aquest any, doncs mira, hem tingut sort i ha plogut, ja ha nevat prou i en tenim ara per a reserves. Els pantans el 70, el 80, el 90 i el quasi bé 100%. No, i que estem a tocar de maig i això no és poca cosa. No és poca cosa. I encara hi ha neu que s'ha de desfer, per tant s'esperen pujar. Digues. No, amb aquestes pujades de l'Ebre, doncs els pantans de Mequinensa i per allà baix, que són els més grans i que són els que els costa més... S'hauran d'obrir, No, els havien obert. Ja els han obert, Bueno, doncs això que podria ser una novetat, doncs de fet no ho és tal. I les lluites polítiques pel control d'una aigua escassa doncs s'han donat durant tota la història. I sense anar-hi més lluny, doncs a la mateixa Catalunya, durant el segle XIV, les pugnes polítiques van fer que un riu tan important com és el Ter, doncs canviés diverses vegades de poble de desembocadura. O sigui, simplement per les lluites polítiques. I com ho farà això? A què va vindre això de canviar el Ter? A què ve això de canviar una mica el riu? A veure, el Ter, doncs, un dels rius més importants de la vessant mediterrània de la península ibèrica, doncs, té un recorregut, com has dit, doncs, de 208 quilòmetres des del seu naixement al Pirineu, a Ull de Ter, i desemboca doncs, a les platges de l'Estartit a la Costa Brava. Sí, senyor. No obstant això és avui dia, ja que a principis del segle XIV doncs, aquest riu desembocava uns 10 quilòmetres més cap al nord, el que és el municipi de l'Escala. De l'Escala, carai. Sí. Ja ho veureu, això. Clar, qualsevol que conegui la zona doncs s'estranyarà d'aquesta afirmació, ja que no és que es tracti d'una zona deltaica, com podíem parlar doncs, aquí del Delta del Llobregat. Sí.
pues no, doncs, clar, aquí al Delta del Llobregat les lleres es bifurquen i s'entrellacen d'una forma, mira, segons com van les avingudes i tal. Sinó que, clar, entre les dues poblacions aquestes que acabem de dir, doncs hi ha el massís calcari del Montgrí, amb més de 300 metres d'altitud. Sí, senyor, on regna el castell de Torroella de Montgrí. Exactament. I dius, clar, com passa el riu de desembocar a una banda del massís aquest a una altra? Doncs ara us explico. Al 1302, les relacions entre Ponsug IV, comte d'Empúries, i Jaume II, sí, el nom també deixa el córrer, i Jaume II, rei d'Aragó i comte de Barcelona, no estaven, la veritat, com per organitzar una barbacoa junts. Ja, sí, allò una mica tens. Diguem que no s'anàvem de copes, exactament. Val. Bueno, total, les picabaralles pel poder a la zona eren contínues en tant i en quant que efectes pràctics al comtat d'Empúries, el qual s'estenia des de Banyuls de la Marenda, a l'actual Catalunya Nord, fins al massís del Montgrí, doncs era una entitat autònoma dins de la corona. I això de que un comte hagi de cedir poder a un altre... Una mena de protectorat, ho podríem dir així? Sí, no ben bé. Allò dius, vale, tothom estem dins de la mateixa corona, però jo tinc el meu i tu tens el teu. Però aquí tallo la botifarra jo i aquí tu. Exactament. Clar, i això de cedir el poder d'un a un altre, per molt rei que sigui, no era fàcil. Com que no venia massa de gust, sobretot si dius, si jo he de cedir-t'ho, he de cedir-t'ho a tu. Doncs precisament en aquesta zona era on hi havia la zona de contacte entre les dues entitats. Verges pertanyia a Empúries i Torroella al comtat de Barcelona. Contem que hi ha 8 quilòmetres de distància entre uns i altres. Sí, no massa més, no? Ho recordo perfectament. Llavors, hi ha una distància, per allà pel mig passava la línia de frontera entre els dos. Aquella frontera del 1000 i pico, del 1300 i pico. Sí, d'això fa molt. Sí, una miqueta. Doncs, en un d'aquests xocs de poder, en què el comte rei Jaume II intentava doblegar el poder feudal del comte d'Empúries, Ponsug va decidir prendre represàlies i per això no se li va ocórrer una millor cosa que utilitzar el riu com a arma. Carai. Sí, cap problema. Si tinc això, igual podia haver-te llançat una galleda d'oli bullent, però no, faig servir el riu com a arma. Esclar, perquè recordem que el riu sempre ha estat un accident geogràfic important i sobretot en aquells temps. Sí, no? Ara hem de comptar que els rius normalment han baixat molt del que és el cabal i semblen més aviat rieres més que rius. Però en aquell moment podeu comptar que tot el que baixava i eren fronteres naturals. Eren rius molt importants i feien patxoc. I delimitaven sovint. Totalment, clar, en aquest moment passava això. El riu Ter, el que diem, fins en aquell moment arribava fins a Verges i en comptes de seguir el camí actual girava cap al nord-est passant per Bellcaire d'Empordà i desembocant a l'Escala. Però clar, no per gaire temps, perquè va agafar això. Ponsug, sense pensar-s'ho dues vegades, aquell any, estem parlant de 1302, va decidir tallar el riu al seu pas per Verges i derivar tot el cabal que passava pels seus territoris cap als territoris de Jaume II, és a dir, cap a Torroella de Montgrí, el qual era en aquell moment un port real. Segons sembla, el riu tenia a la zona un antic llit que portava cap a Torroella, pel que es va trobar la feina mig feta. Clar, hem de comptar que els rius, vulguis que no, de forma natural, ja alguna vegada havia tingut una desembocadura cap a l'altra banda. Sí, esclar. Si estem dient que anava cap a l'Escala, havia tingut una desembocadura natural cap a la banda de l'Estartit. Però clar, això ja feia molts segles o així, i encara que quedés alguna cosa, és igual que passa aquí al riu Llobregat, que tens alguna llera que ha quedat fòssil, basses que comunicaven i tot això, però bueno. Clar, i què va passar? Per l'altre bàndol, el fet de trobar-se amb un riu de la mida del Ter, diem que no era una riera exactament, corrent per les teves terres, per molt que hi hagués un petit llit no actiu, amb tot el que això significava d'inundació i terres i inventant aquest de la zona, no va fer excessiva gràcia a les poblacions de la comarca. De manera que es van queixar al rei, lo típic, no? Sí. Però com la zona de desviament estava en zona del comte d'Empúries, tampoc no van poder fer gran cosa i van haver d'aguantar malgrat els plets oberts. Clar, l'home, no, escolta, és que el riu passa per les meves terres i aquí ho faig igual el moc cap aquí que el moc cap allà. Oh, coi, però és que això... Sí, però com està dins de les meves terres... És meu. Clar, és meu. No ho faig a les teves terres, sinó que ho faig a les meves. Ara t'apanyes. Carai. Sí, així anaven. Sí. Però clar,
La natura, si alguna cosa té, és que és obstinada. Això sí. Sí, té una mica d'això. I cap al 1311, doncs, una forta vinguda del Ter va trencar els dics que separaven la nova llera de l'antiga i el riu va tornar a ocupar el seu antic camí. O sigui, va tornar cap al nord. És que ja ho diuen, l'aigua al final sempre torna per on ella ha decidit en el seu moment. On ha anat sempre. O sigui, ja tu pots fer el que vulguis, que pel que sigui, sempre arriba a la seva banda. Clar, doncs una altra vegada ens van obrir els plets, però aquesta vegada el comte d'Empúries estava totalment arruïnat i estava a punt de ser absorbit pel comte de Barcelona. O sigui, clar, hem de dir doncs, que en 9 anys doncs, l'home ja havia perdut ja tots els calés que tenia, llavors no tenia calés doncs, com per... No el va agafar en el seu millor moment. No, en aquest moment no. Clar, no obstant això, i que el canvi de llera del riu havia reblet el port de Torroella, o sigui, clar, tu imagina't la gràcia que li faria també a Jaume II, no? Que el fet a sobre d'aguantar el riu Ter, a sobre del port que tens allà, a sobre te'l s'anaga tot, o sigui, te l'omple tot de sediments i te l'inutilitza, o sigui, devia d'estar d'una alegria que, vamos. Sí. Doncs Jaume II va veure els beneficis de tenir el riu en la seva zona i va decidir arreglar els dics i tornar-los a passar per Torroella, establint la llera com la definitiva fins avui. O sigui, en comptes de deixar-lo, que anés cap a l'altra banda, com era normal, al final li va trobar el gustillo de que el Ter passés per les seves terres. Ja. Diu, mira, doncs potser va veure que alguna cosa... No sé, una obstinació d'aquelles de dir, millor... ara m'agrada això. Clar, hem de comptar que la zona, com a efecte d'aquesta desviació, doncs, va patir un canvi geogràfic radical. Els sediments del Ter doncs, rebliren ràpidament la petita rada que existia a la zona de Torroella. La rada és una petita badia, una cosa així que hi havia, una cala gran, però una rada, doncs fent progressar la costa, anul·lant els ports de Torroella i de Pals, els quals en van passar a estar uns quants quilòmetres a l'interior. Al seu torn, doncs, la nova desembocadura va donar peu a la formació de dunes de sorres mòbils a la part sud del Montgrí que no van ser fixades fins al segle XIX, ja que el seu continu desplaçament a causa de la tramuntana doncs, arrasava amb tot el que trobava al seu pas. M'estàs dient que tots aquells aiguamolls de prop de l'Escala, entre Verges i tot això, i l'Escala... Tots aquells aiguamolls ja venen una mica d'això, potser? Sí, a veure, de fet és que a aquella banda, el riu, en avançant a anar tirant-li els sediments, va fer una plana al·luvial força gran. Interessant. Que clar, però és el que diem, però tot no havia de ser dolent. Llavors, com a contrapartida, doncs es va formar una gran plana al·luvial que va ser utilitzada profusament per l'agricultura. De tal forma que se suposa que el Jaume II en aquell moment diu, vale, mira, m'heu fotut un port. Ja m'està bé. M'heu fotut un port, que tampoc no havia de ser una gran cosa, no li devia de ser una gran pèrdua, però li va permetre doncs, de fer un espai per l'agricultura força interessant, i dius, doncs mira, doncs m'està bé, escolta, m'heu fotut aquí un port, però jo aquí puc treure aquí tot un rendiment agrícola que d'una altra forma no ho podia fer. Una mica aprofitar els recursos. De tal forma que quan va haver la pujada del nivell i va trencar els dics i va tornar un altre cop i dir, no, cap a aquella banda no, cap aquí, nen. Cap aquí. Sí. O sigui, per això que anava el Ter cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. Ara que hi ha allà. Jo no sé si diverses generacions devien estar flipant, que es diu, de dir, escolti, això jo ho he vist aquí, ara ho vic allà... Sí, no, clar, efectivament, perquè estem parlant que en 10-12 anys vas veure que d'estar cap aquí ho passem cap allà. Un altre cop cap allà, doncs no, el tornem aquí al principi. Per això el que deia, una desembocadura de treure i de posar, perquè dius... Els que fotien els plànols devien estar fins al monyo i ja devien dir, escolti, un altre cop, en tinc prou de rectificar això, Sí, però bueno, que a veure, que de totes formes s'han trobat clar, és el que deies, els rius normalment sempre són punts, limitacions geogràfiques... Són fronteres naturals. Són fronteres naturals. Digue-li així. Que alguns problemes han tingut alguns països, sobretot si tenen rius així força importants i que es mouen molt, perquè llavors la frontera es mou amb el riu. I llavors tira milles, o sigui, una cosa d'aquesta. Clar, actualment, a causa de l'intensiu ús
d'ús agrícola, doncs pràcticament no és reconocible la llera primigènia del Ter. Si bé podria coincidir amb la llera actual de l'anomenat Rec del Molí, el qual, partint des de Jafre, doncs, passant per Beges i Bellcaire, doncs, transcorreria aproximadament per aquest curs, desembocant al nord de la vila turística de l'Escala. Avui queda poca cosa i es veu allà com això. Sigui com sigui, doncs, els conflictes merament polítics amb els cursos d'aigua històricament doncs, han tingut efectes directes en la geologia de la nostra superfície terrestre. Ja ho pots dir. Esperem que l'obcecació pel control de les lleres d'aigua per interessos polítics o econòmics, sense tenir-ne en compte el territori ni el medi ambient implicat, doncs no es cobri com a víctima col·lateral la desaparició d'espais vitals com el del Delta de l'Ebre. Exacte. I que d'això ja hem parlat. O els propis aiguamolls ara de l'Empordà. Però això sí que seria de jutjat de guàrdia si ho deixéssim que poguéssim fer això. Sí, senyor. Sovint, en aquest espai hem parlat dels problemes fins i tot bèl·lics que ha portat l'aigua, les guerres per l'aigua. Sí. I sembla ser que, evidentment, és un dels recursos... jo diria el més important del món, probablement. No li donem la importància que hauria de tenir. Per tant... No li donem la importància, o sigui, perquè hem parlat moltes vegades de que l'ésser humà necessita l'aigua com per viure. Tots els animalons. I tenim la necessitat de posar-nos a prop de les fonts d'aigua o a prop de hi hagi un subministrament d'aigua, però igual que agafem l'aigua per fer-la servir, la tornem totalment bruta, o sigui que estem escopint a l'aire i estem a sota. Exacte, com aquell que diu no passa res, l'aigua torna a sortir, això no, vinga, aquí això no passa res. Aquí sí, perquè molts episodis molt tristos que tu també has explicat de vegades d'anar a tirar la brossa i de contaminar les aigües per la indústria i per moltes coses. Doncs jo suposo que ja aniran sortint capítols curiosos sobre l'aigua. Amb el tractament de l'aigua aquí al nostre país també em donen per uns quants. Per donar i vendre. Sí, ja aniré explicant. Molt bé, doncs escolta'm, Ireneu, i tu ja ho saps, si tu bé deies que per l'ésser humà és important, per la resta dels animalons també és important l'aigua. Imagines, clar. I això ens ajuda a lligar una mica que en aquests moments doncs ja hem de saludar ara sí a la Irene, perquè ens trobem ja a l'espai de les animalades. Molt bon dia, Irene, què tal estàs? Bon dia, molt bé, vosaltres. La nostra veterinària de luxe.